Una pregunta que us podríeu fer és per què la música com a eina possible de neurorehabilitació. La hipòtesi que hem estat estudiant és que la música el que sí que fa és potenciar el que seria la connexió entre els circuits auditius i els circuits motors del còrtex. Nosaltres diem la hipòtesi del còrtex audiomotor. Si us hi fixeu aquí en el gràfic aquest, que és un estudi que es va fer fa poc, el que sí que veieu és que els músics, només pel fet d'escoltar música i música que han tocat segurament, se'ls activa molt el còrtex motor. I per què? D'alguna forma, quan estàs tocant música, estàs escoltant unes notes, estàs produint uns moviments i d'alguna forma es crea un circuit reverberant entre el que seria el còrtex auditiu i el còrtex motor. Llavors, la idea nostra, o la idea d'aquestes teràpies diferents de la teràpia motor convencional, és que a través de vies indirectes del cervell tu arribis a estimular aquelles parts que estan afectades en els pacients. La teràpia consisteix bàsicament en dos tipus d'exercicis. Un és els exercicis que fem amb el piano, que es basa bàsicament en moviments dels dits, tant amb un dit com amb diversos dits, i mentre ells toquen el piano sona la música del piano. Després tenim un altre tipus d'exercicis que són amb els pads electrònics, que el que fem és treballar una mica la motricitat gruixuda. El que fem és connectar el piano al pad i ells, a través dels distints pads, van sonant les mateixes notes musicals que sonen quan ells toquen el piano amb els dits. Aleshores tenim englobada aquesta teràpia amb aquests dos tipus de tasques. Una que treballa més la motricitat fina, amb els dits, i una altra que treballa la motricitat gruixuda per tenir un model general de rehabilitació. La idea bàsica de la teràpia segueix una mica el que serien les bases o els principis bàsics de qualsevol teràpia de neurorehabilitació motora, i que està basat sobretot en tres aspectes. Un seria la repetició massiva del moviment de la mà afectada. El segon aspecte és que sigui una espècie de moldejament, és a dir, que cada pacient tu apliques un programa de teràpia adaptat en funció de la seva millora, i després la tercera base fonamental del programa de teràpia musical que hem aplicat és l'aspecte motivacional, és a dir, tot allò que sigui motivacional i emocional mou una sèrie de circuits en el cervell, que són els circuits de recompensa i els circuits emocionals, que d'alguna forma t'ajuden per als canvis que s'indueixen a que d'alguna forma tot el que tu estàs fent es potenciï molt més. Més agilitat per quan tens el pensament de fer alguna cosa, de moure el braç, ja tens més agilitat per fer-ho. Fan coordinar els moviments amb el cervell, vull dir, ho trobo molt bé i es nota molta millora, coordines molt bé més les coses.